S'estany Pudent es troba connectat a través del canal de Sasseki amb la mà. Això fa que en determinats moments de l'any apugi el nivell del mar en aquesta llacuna i en època de nidificació causa la pèrdua de nius d'espècies protegides. És el que denuncia des del 2018 l'associació SEO BirdLife, que demana una actuació immediata a aquest problema. Proposen recuperar la comporta que tradicionalment hi havia en aquest punt. El Consell de Formentera ja du a terme diferents actuacions en aquest indret. De manera provisional i per fer front a aquesta problemàtica s'han instal·lat aquests sacs de grava al canal de Sasseki, que han aconseguit minvar el canal d'entrada d'aigua a s'Estany Pudent. L'objectiu final és recuperar les comportes. Aquesta comporta és un bé d'interès cultural dins del catàleg patrimonial del Consell de Formentera i llavors serà aquesta comporta la que de veritat farà la seva funció. Mentretant, s'està esperant si tenim autorització, no us podem donar una data, esperem que sigui aviat. Els terminis, ja sabem l'administració moltes vegades, a més quan fa falta que també intervengui el parc natural, fa falta que intervengui costes, són moltes administracions que hem d'aconseguir engegar-nos perquè això se repari. El mes passat el Consell va aturar unes obres de l'empresa salinera per instal·lar-hi unes comportes. Aquesta actuació es va executar de manera unilateral sense cap mena de llicència de cap de les administracions competents.